Cultura festiva, historia, fiestas, tradiciones y todas las costumbres de la Comunidad Valenciana tienen un nombre y un lugar. La Mesa de las Fiestas. Miguel Ángel Bustos y todo su equipo nos llevarán por cada rincón donde la cultura festiva esté presente. La Mesa de las Fiestas. Pensé que ha de plegar el señor la famosa llei donde la reina de sus montañas una gran venta por él. Tenía que parar de tot y abundant. Pues estrany és. Què vols que et diga, Fredina? M'encontré tan desmayat que per dir la veritat que no tindré tan factura. Jesús, y qué victoria del Pare Vicent. Solo que se me echan cosas de vida. I això? Què estan disputant? Pare Vicent, no senyor, és Jeroni. Què? Per raons, no estaven més que estaven raonant. I era un assumpte d'importància? De què es tractava? Què? Res, per exemple, no era més que no tenies història. No dius tu la veritat. Això serà que m'ha oït. Tu tens algo d'apetit. Estic un poc desmaiat. Ja ho conec jo, pues anem. M'emprenc pront el camí de la venta. Pare, sí, si no de fam morirem. A on està la penitència? Germans, sofriment, que no ens faltarà l'aliment, més deu tindre paciència, que a poc s'acostarem. I si pronto no... També eres ben desastrada. Dona, això és que lladres, si te ves graciosa. Fuchín, no estic nerviosa. ¿Qué serás fiar de lladres? ¿Tú qué eres? ¿Tú te has quedado entera? Res, que m'he pensat. Diu que te llalla. Pues vamos de derecha y anem a levantar. No és perquè estigui davant, però la pobra tondesa. Escolte, bona senyora, què fe ahí? No m'enganyen. Per a ser dona que estranya que no se va parlar ahora. Millor que la deixem, és muda i no parlarà. Dius bé que així no dirà el que em trauran? Anem. La venta sí està. Jeroni Martí no és sant. Pronto nos alcanzarán, corren més que una perdiu. No diria jo, mírelos, homes, correguen. Homes, correguen, que fa rato que així estem i sol esperem als dos. La venta sí està. Prengas tot el que es parega. Casi pareix que no crega. ¿Me respiro? Ara eixirà. Casi estàs a la peli. Pues que no mos acompanya. Passem per la muntanya i esperarem. Però, si no es pot saber, es coneix que t'apressiva. Que són de la Conteu al Pare Vicent Ferrer? Però t'hi han tret en la venda. Són de la 170. Però qui t'ha dit això? Vostè prenga provisions, que tinguin abundància, pues esperem en granes. Estic com que veu visions. També és algun mentir igual? Al fill. Alça. Ai, quantos d'ell, pare meu! A mi no. Adeu. Adeu les gràcies tan tan sols que este prodigi que haurà del Senyor omnipotent és una prova evident del seu poder i bondat. Jo què faré, senyor? Digue'm per caritat. Fugim sempre del pecat i tindre temor a Déu. Tingueu-me sempre en memòria, se me'n enfermer. Li pregaré al Senyor que et concedeixi la glòria. Oh, senyor, jo no sé què fer. No hi ha dubte, és un sant. Venici a l'instant que encontré al pare Vicent Ferrer. Com podia jo esperar tan gran benefici? Ai, que és un gran sacrifici volent el no poder parlar. Més, qui és ese que ve així tan correntizo focal? Pues señor, me he equivocado porque no es este el camino. Pero sí señor, sí que es porque aquí la venta estaba. Ay, así nos faltaba. Así no me está tal vez. Si es cosa de beguda no puc dir si és mala o bona. No l'he tastat. Ah, una dona! Ella em dirà, si és la muda, ve me traurà de la bull. Bona no feta. Què vol? Qui ha parlat, caracol? Això què és? Estic segur? Segur està? Ave Maria, dona, vostè m'ha enganyat. Per què abans no ha parlat? Perquè entonces no podia. Que era aflicció o era dolor de queixa? Era pitjor el meu mal. Entonces no l'entenc jo. Pues yo le faré saber, y ha de creerme. Sí, señor. Yo le di tan gran favor al pare Vicent Ferrer, la facultad de parlar yo la tenía perduda. És a dir, que vostè era muda? Sí. Me fa prevaricar. Y el pare Vicent, al veure en tal estat, per mi al senyor a pregar. Més miracle no pot ser. Això és precisit mirar en alguna reflexió, perquè tot el que veig jo me va parecer molt raro. Però la ment on està? No hi ha dubte, estava així. He vist en este dia quan gran és vostre poder. Tingueu de mi compassió, pare meu, que al semellat us confessem el meu delit i sols us demano perdó. Ja estàs perdonat, fill meu. Alça't i tinc més creença i una intel·ligència que tot dia és possible. Visca Sant Vicent Ferrer! Visca!
la muda Rosa Elena Hernández Ramos. Marcos Díaz García. Sant Vicent Artur Maiques Vidal. Acompanyant al sant, Encarni Román Luque. Alison Valero Furió. El venter, Noa López Calomarde. Yec, Alfredo Montagut Gómez. Seroni, Dafne Rodrigo Soriano. Moltes gràcies.